A les Pitiüses tenim dos grans exponents de la biodiversitat. Dins el mar, les praderies de Posidònia, i a la terra ferma, la sargantana de les Pitiüses. Quan diem Pitiüses, també volem dir la quarantena d'illes i illots que constitueixen aquest arxipèlag. A cada illa s'han constituït poblacions endèmiques d'invertebrats, plantes i sargantanes, que han format un conjunt de subespècies que són un gran exponent de la riquesa de la biodiversitat genètica. La diversitat de coloracions que presenten les sargantanes és espectacular i a vegades aquestes coloracions no són críptiques, sinó que són molt llampants i visibles en els depredadors. Això fins ara no era un problema per la sargantana de les Pitiüses, però sí que ho pot ser a partir d'ara, des que hem introduït les serps, que sí que poden veure aquestes coloracions de les sargantanes, en el que les que tenen aquestes coloracions estan més exposades a la depredació. Això segurament provocarà un gran esbiaix en la diversitat genètica de la nostra sargantana. M'agradaria equivocar-me en aquesta predicció i que en el futur la sargantana pugui seguir sent el símbol de les Pitiüses.